plaer per a mi, com a regidora de la Igualtat, celebrar aquesta commemoració del Dia de la Dona envoltada d'aquestes 4 dones perquè són un referent dins de la nostra comarca i dins del nostre país, i també perquè amb totes elles m'uneix una amistat i també m'uneix una tasca que és la de la docència. Aquesta connexió ha fet possible que organitzem coses conjuntament, que ens definim també com a dones que defensem la igualtat, i aquesta vocació de defensa de la igualtat es basa en un convenciment que aquesta societat no anirà endavant sense l'equiparació de les dones i dels homes en tots els àmbits. Jo penso que hi ha mirades diferents perquè els escriptors i les escriptores vivim del nostre entorn, de les nostres experiències vitals, de la nostra cultura, de les nostres adhesions. I clar, les dones, ningú negarà que al llarg de la història, culturalment, hem tingut un món propi, i aquest món propi, al final, és el que ens està també formant com a escriptores a les que escrivim. Literatura femenina. Literatura, és que la paraula femenina dona la impressió que és així molt olelo, no? M'agrada més literatura de dones, que em sembla que és més directa. Sí que crec que hi ha una voluntat de militància de dones per reivindicar i per traure les figures de dones en el món de la literatura. I parla de militància a consciència, feta a consciència. Igual que estàvem parlant fa un moment de militància per la llengua. Tu, Maria Dolors, ho estaves dient, tu vas començar a escriure en part també moguda per la necessitat de crear materials, lògicament perquè ho senties, però també perquè faltaven materials en la nostra llengua. Hi ha una militància dins del món de la literatura per la llengua. Com no va haver una militància de les dones dins del món de la dona per reivindicar, per traure, per plasmar les sensacions, les situacions, els maltractes, la història, per traure, per fer invisible tot allò que s'ha perdut, que no està visible. I justament perquè vull aprendre, perquè no vull morir-me analfabeta en la meva llengua, és perquè començo a escriure. I justament davant d'aquest interès, no em vull morir analfabeta en la meva llengua, d'intentar aprendre les regles, escriure en correcció, almenys com escriure en correcció en castellà, no? És quan naix el plaer. I d'ahir hi ha el gust per l'escriptura, però és molt tardar, fa uns pocs anys, a la cinquantena, és molt tardar, quan descobrís la màgia de l'escriptura, quan descobrís el plaer d'escriure. I per tant, ahir arriba la vocació literària tan tardana, que arriba quan arriba. I m'ha arribat ara i benvinguda siga perquè és realment un gran plaer poder comunicar, poder escriure i jo què sé, per a mi sobretot és el fet de descobrir que la paraula escrita va més enllà de la paraula oral. A veure, aquest és un tema que és molt important que ens plantegem, perquè les dones han estat excloses del cànon literari de la mateixa manera que hem estat excloses de totes les activitats en repercussió pública. És a dir, i no és que les dones no hagin escrit, les dones han escrit des de sempre. El que no s'ha fet és pública la seva escriptura. Fins i tot en un estudi recent sobre els rols, per exemple, de les dones, de les xiquetes i els rols masculins, en els contes, fins i tot en els àlbums il·lustrats, que se suposa que és per als més menuts, on realment es comença a fixar-se ja què és el que cal fer els xics, què és el que cal fer les xiques, quin futur ens espera, està ja sembrant-se en aquelles primeres imatges que els donem com a joc, com a primera literatura en imatges. Doncs en un estudi fet, em sembla que és Espanya, Itàlia i França, encara hi ha un 60% de rols positius molt marcadament masculins que contra un 40% de rols positius més típicament realitzats per dones o mostrats en imatges que ho estan fent les dones. Per tant, encara ens queda avançar un
un gran camí per arribar, trobo jo, a una normalitat. Una miqueta tard, encara que em sembla que hem estat tots, bé, jo per almenys content i satisfet de sentir-les, agrair-vos a tots i a totes la vostra assistència, a les 4 ponents, com no, per les magnífiques opinions que al respecte de la temàtica que s'ha tratat ens han expressat, i posat a emetre opinions, jo m'atreviria acabant emitint, el risc que això comporta, no? Emitint una opinió de totes elles 4, després d'haver-les escoltades i de conèixer-les ja, no soles d'estar nit, no? Però m'atreviria a opinar que són 4 dones lluitadores, reivindicatives, 4 dones crítiques, 4 dones enamorades del que fan i en la llengua en què ho fan, però especialment 4 dones que es senten orgulloses i satisfetes de ser dones. Gràcies.